Una de les nostres missions diàries és descobrir-los els racons més bonics i cridaners del litoral. A la Marina Alta han trobat un paradís. Anem en directe fins a Dénia, un d'aixòs edificis polivalents que et posen a l'abast una piscina, un restaurant o una terrassa amb música relaxant. I Xavi està allí. Xicón, no t'apoltrones massa que has de tornar, eh? No et facis il·lusions, Maria Josep, que jo no me n'eixo d'ací. N'hi ha dues opcions. O fem una secció fixa al programa des d'ací, sí, o si sí. vos te'n vens a presentar, Maria Josep, i jo, si vos, te porto els daiquiris cada dia, eh? I tu ahí, mentre que ahí al costat, en el jacuzzi, al meu costat. Home, mira, si és que he trobat ací a este xicones, a esta colla de sirenes madrilenyes, i jo no me meneixe. Mentre la direcció se ho pensa, barquero, pégame la volta que puga jo mostrar per què, dimonis, no vull menejar-me d'este paradís en la terra que trobem a la Marina de Dénia i que es diu Celsa. Podeu veure en primer lloc, xiques, no patiu, ara torne, no vos menegeu. Podeu veure esta piscina perfecta, en moltíssim ambient, i les jaimes que tenim també a la meua esquerra. Al fons tenim la mar mediterrània. En esta zona d'ací tenim el restaurant, podem sopar, podem dinar, podem fer-nos un còctel. Tenim ací a Henry, quina meravella. A veure, un melonió, és melonió? A veure què porta això, que m'han dit que està de categoria. Tenim ací molta animació, molt de bon rotllo, gent guapa, gent sofisticada. Mira. Ja s'ha après a fer això, per no menys, o què? jo no aprenc mai a fer res. Que te conviga la faena, jo... no? Un poquet? jo veig moltes coses, però ahí queda tot. Pues, restaurant, jaimes, sona chilau de musiqueta relaxant. Anem a veure. Hola. Està ple. Está llenísimo. Sí, llevamos una semanita así de lleno y todo agosto estaremos así. Tú, fixa't quina meravella, cuantísima gent guapa, gent sofisticada, ¿no? Ese es el lema un poc, ¿no? Sí, no, sí, somos un sitio de nivel para estar a gusto a todas horas. Por la tarde, por la noche y hasta las 4 de la madrugada estamos todas las noches. Yo vaig a agafar, gracias, Henry, vaig a agafar el meu. Mira, vaig a pegarle un glopet. ¿Está bo? Bueno, y... anem a... Està de categoria, eh? Jo te'l portaria, però es desfaria i no valdria res. Anem a veure. Tenim activitats. Tots els dissabtes que tenim... Todos los sábados hacemos barbacoa por el día al lado de la piscina, un pool party. Para la barbacoa se pone justo a la piscina, la gente luego a las 4 viene el DJ, bailan de 4 a 8, tenemos música en directo con el DJ. Pues perfecte. Te deis así, gracias, Bastien. T'ensenyem así al señor Sergio, DJ, y mientras que ahí punxa... Vull mostrar-te per acabar esta meravellosa vista, el Montgó i tota la Marina en tots els llocs. I la gent ací que s'acaba d'alçar de la siesta. I si la gent busca un trosset de cel, ací a la Marina de Dénia, pot trobar-lo.